la reflexió que s'ha fet, no? I encara també els vull dir, no? Estem encara en el procés obert que té aquesta organització política per poder decidir quina serà la futura direcció. Per tant, nosaltres respectarem els processos interns i esperarem a que s'acabi tot aquest període, no? Per dir-ho d'alguna manera, però és evident que la reflexió que hem de fer és que necessitem repartir rols, no? Tenim gent centrada en les institucions, en aquest cas dos exemples són la Jéssica Albiach i també l'Ernest Urtasun, no? Que són dues persones imprescindibles, ja sigui al govern de Madrid com també al Parlament de Catalunya, i són dues persones doncs, que estan treballant per la governabilitat, que avui em sembla que és important per la vida dels catalans i les catalanes. Tal com vostè deia, l'objectiu d'aquesta formació política, que és una formació molt municipalista i amb un ADN municipalista molt clar, és treballar amb la mirada posada a les eleccions municipals del 2027 perquè volem transformar justament des dels municipis, que és des d'on també es poden fer polítiques transformadores, com per exemple va demostrar Ada Colau a l'Ajuntament de Barcelona.